molt protocolari i vam donar la benvinguda als que per ara heu vingut, que no sou tots els que vindran. Entenc que la jornada és llarga i potser els interessos estan repartits al llarg de la jornada, de manera que alguns vindran per unes coses, d'altres per altres. Per tant, benvinguts a tots. Naturalment, vull agrair primer tota la Marta de Falla, que ha començat la coordinació del grau amb molta empenta i doncs, ha organitzat això, que no és fàcil d'organitzar, no perquè li hagin faltat noms als quals adreçar-se per fer les presentacions, sinó perquè doncs, no tothom que trobava doncs, podia venir. I doncs, també hem d'agrair la generositat dels ex-estudiants, no? I dels professors que decideixen participar doncs, gratuïtament en aquestes jornades. En aquesta jornada. Bé, jo faré una molt breu introducció, la qual doncs, em referiré al que passa sempre que fem unes jornades de portes obertes. En els últims anys les hem fetes entre diversos docents i després d'explicar als estudiants en què consisteix la filosofia i a la carrera de filosofia doncs, sempre s'aixeca una mà, la primera mà sempre s'aixeca amb la mateixa pregunta, és a dir, amb quines són les sortides professionals de la filosofia i naturalment doncs, és una pregunta que incumbeix molt als estudiants perquè s'estudia doncs, entre altres coses per entrar al mercat laboral i doncs, és una pregunta difícil de respondre. Difícil de respondre perquè com li vaig aprendre una paraula de l'Oriol Ferrés que ja va parlar de la filosofia com una activitat autotèlica, és a dir, una activitat que la finalitat de la qual és ella mateixa. No? Ja, si estudiar filosofia no és perquè després la volem aplicar, sinó que l'estudi de la filosofia és una cosa que es fa per si mateix. Però això no vol dir que no tingui una finalitat, que no tingui una aplicació, que no serveixi després posteriorment per alguna cosa, però el que sí que l'estudi d'ella no es fa per la seva utilitat, sinó que s'estudia per si mateix. Una mica doncs, com l'amor, no? No ens enamorem perquè perseguim alguna cosa, sinó que és una finalitat en si mateixa. Naturalment, això, la qüestió de les sortides professionals de la filosofia ens invita a reflexionar també sobre el mercat laboral, no? Què és el mercat laboral, què vol avui en dia el mercat laboral, què busca, no? Què ha de fer aquell que vol entrar en el mercat laboral. Quanta permanència no? vol aconseguir el que busca una feina, és a dir, podem aspirar a una carrera laboral com en els vells temps, que no són tan vells, sinó són de fa 3 o 4 dècades on la gent doncs, tenia sempre la mateixa feina, es pot aspirar a un treball fix. I aquí també doncs, hi ha una pregunta important, que és la pregunta de quin rol té la universitat en relació amb el mercat laboral. La universitat ha de respondre a les necessitats del mercat laboral, ha de respondre a les necessitats de la societat, i en concret la filosofia, la docència de la filosofia ha de prendre en consideració allò que la societat busca, allò que les empreses necessiten, o al contrari, ha de modificar l'oferta laboral, no? Ha d'intervenir per tal d'aconseguir que es valorin altres coses que les que el mercat habitualment valora. No? És que, en última instància, és una pregunta sobre... La pregunta que a nosaltres ens interessa doncs, és també una pregunta sobre el valor de les humanitats, sobre el que fa unes setmanes, em sembla que en aquesta mateixa aula el professor Nocho Arbiné
anomenava la inutilitat de les humanitats. No? Hem de reivindicar la inutilitat de les humanitats, com podem sortir del mercat laboral reivindicant aquesta inutilitat. No? Tot això són preguntes que jo en realitat no són retòriques, sinó que són preguntes reals i a les quals, algunes de les quals espero que trobarem una mena de resposta durant avui, no? D'alguna satisfacció. Bé, esperem amb aquesta jornada doncs, de calmar algunes de les angoixes, algunes de les inquietuds que segur que molts dels estudiants tenen, angoixes i inquietuds que destorben perquè ens impedeixen de fer allò que hem vingut a fer aquí, no? Que és estudiar filosofia, per la qual cosa doncs, es necessita una certa, diguem-ho així, una certa pau d'esperit, no? Que el món avui amb la seva inseguretat i la seva inestabilitat doncs sembla que no ofereix. Bé, no m'allargo més. Moltes gràcies per venir, moltes gràcies a la nostra vicerectora, a Pilar de Llunde, a qui doncs, presentaré dient que és la nostra vicerectora, de la seva experiència laboral i política, doncs ens en parlarà ara. És la vicerectora de recerca, llicenciada en filosofia i matemàtiques i doctorada en lògica, doctorada en lògica i docent del departament des de fa uns anys. Llàstima que ara, com que està al vicerrectorat, doncs ens ha privat de la seva docència, però un dia o altre s'acaba aquest càrrec i tornarà a fer allò que no és que sàpiga fer millor que altres coses, però que la resta podem potser valorar millor. Gràcies. Gràcies, Daniel, també en nom del departament, i agrair també per començar doncs, una mica com els organitzadors i en especial la Marta Tapalla, que ens hagi seduït per una cosa que de fet és innovadora, és una bona per nosaltres. No? Jo crec que quan ho va comentar, ostres, què és el que podem dir avui? No perquè no hi hagi doncs, segurament sortides, que avui les anirem descobrint, sinó potser perquè no teníem construït el discurs sobre aquestes sortides. No? Per tant, jo agraeixo el fet que ens hagi convidat els que hem tingut sortides professionals en aquest sentit a la filosofia per ajudar-nos a també nosaltres mateixos a donar-nos de quin valor ha tingut la filosofia per què hem fet. No? Crec que és una experiència interessant, però que certament ha de ser d'una de naturalesa diferent al que farien altres disciplines quan fessin jornades com aquestes. Crec que avui no podrem exposar quines sortides professionals de la filosofia en el mateix sentit com dirien gent de dret quan parlen de que ser notari és una possible sortida. Crec que nosaltres ho farem de manera diferent. Jo, sempre com a punt de partida, penso una mica el que comentaré que havia fet el Daniel. No? Quantes vegades ens han preguntat, els que fem filosofia, per què filosofia? Quina sortida té? Però curiosament, els que hem fet filosofia i matemàtiques mai no m'han preguntat per què matemàtiques, no? Però de fet, crec que la pregunta seria molt pertinent i crec que el que farem avui s'assembla molt més al que pot fer doncs, un matemàtic, persones que han estudiat matemàtiques, que no pas el que es plantejaria la gent de drets fent de notari. No? Clar, un podria dir, home, pels matemàtics és molt evident, mira, troba feina als bancs, però clar, si pensem una mica, no? Quina relació hi ha entre estudiar àlgebra i treballar en un banc. No? Perquè com les matemàtiques no t'ensenyen què has de fer per treballar en un banc. No? Per tant, jo la meva reflexió és que quan nosaltres fem graus, màsters, i el que fem és desenvolupar certes habilitats, però no necessàriament et qualifiquen per una sortida laboral. No? En altres paraules, doncs, que si fas matemàtiques no t'ensenyen a ser un treballador de la banca ni molt menys doncs, per descomptat a ser un banquer. No? Us volia llegir un petit tros de... Estava buscant un referent que potser em pugui ajudar i m'agradaria que penséssim mentre ho llegeixo això simplement dels objectius d'un màster de matemàtica si nosaltres quan acabem aquesta jornada d'avui som capaços no d'escriure alguna cosa d'aquestes, potser també hi és els nostres màsters, no ho recordo però penso que posa un màster de matemàtiques, diu, el programa de màster té com a objectius primordials donar una formació avançada en matemàtiques i donar una especialització professional que capaciti els titulats a exercir la seva feina en llocs de treball d'alta qualificació, docència universitària, recerca, administració pública, indústria, empreses de banca, finances i assegurances, consultories, empreses d'informàtica i telecomunicacions. Llegeixes tot això i dius, bé, clar, o potser
Per fer qualsevol d'aquestes coses, hauria d'haver fet economia, informàtica, telecomunicacions, però no pas matemàtica. No? Per tant, què ens estan dient? Que tot allò que és molt teòric, en si mateix una activitat, com dèiem, d'una teoria semblant a la de la filosofia, sí que desenvolupa certes habilitats i importants amb àmbits, en aquest cas, relacionats, nosaltres possiblement trobarem altres àmbits. No? I per tant veurem el dia d'avui com es capacita la filosofia per treballar en aquests àmbits, podrem identificar-los, però jo crec que la diferència de que sigui evident per la gent i pels matemàtics mateixos que ells poden fer això i nosaltres no, és també un tema cultural, un tema de prestigi, que si anéssim a Alemanya això no passaria, si tu fos un doctorat de filosofia té una valoració diferent que no pas d'aquí, segurament, i que hi hem de lluitar molt per aconseguir-ho, però això no vol dir que no sigui així i nosaltres som els primers que ens ho hem de creure. Aleshores, en aquesta primera intervenció volia parlar d'algunes coses. Doncs. Una, el tema de la política, i l'altra, el tema de la recerca. Com a política he estat 4 anys diputada al Parlament de Catalunya, després vindrà una mica més tard el Toni Comín, el qual vam fer companys del Parlament a la 7a legislatura, i va ser alumne meu també de lògica. No? Per tant, crec que és interessant, llàstima que no puguem coincidir. Volia començar pel tema de la política, potser una mica més curt, però potser ens ajudarà una mica més a despertar-nos. No? És el que em va crear més problemes a l'hora de construir el discurs, perquè què és el que pots dir sobre professionalització de la política? No? Volia compartir un parell de reflexions i, bueno, en tot cas, si hi ha una mica de debat, també podria ser interessant. No? En el moment que vivim ara, crec que estem replantejant moltes coses políticament, els fonaments de la democràcia, molta gent impulsant aspectes relacionals amb una radicalitat més democràtica, transparència, rendiment de comptes, i hi ha un discurs naturalment en contra dels professionals de la política, no? Del que podríem dir, a vegades, algú fent servir la paraula, potser una mica molt destra, diria jo, de casta, etc. No? Com ens situem nosaltres en aquest debat? No? Hi ha d'haver-hi professionals de la política? Jo crec que no. I una miqueta m'agradaria argumentar una mica, però també dir alguna cosa sobre la professionalitat i la política, no? En relació una mica amb el que poden ser aquestes habilitats que es pot donar a la filosofia. Jo crec que hi ha d'haver una limitació de mandats en càrrecs públics i que també hem d'anar explorant, alguna gent ho ha fet, noves formes de participació. Moltes, algunes, doncs, que ja s'estan fent, altres, que hem de continuar innovant i que han d'estar no necessàriament lligades als partits polítics. Per tant, a mi m'agradaria diferenciar, potser, el que seria un professional de la política del que seria un polític professional. Llavors, permeteu-me, com que també soc lògica, faci servir una analogia senzilla, però que no pretén anar més enllà que la meva reflexió que faig sobre el tema de la professionalitat. Imaginem que vull, faig una analogia entre l'esport i la política. En quin sentit? Crec que l'esport és una activitat que és desitjable que tots fem en la nostra vida, en un grau o un altre, si caminar o un altre tipus d'activitats. Però de la mateixa manera crec que és bo, i en un sentit més fort i més important segurament, que tots participem en la vida pública, no? Que en les decisions públiques, no necessàriament per mitjà d'un partit polític. Però és veritat que durant, hi ha persones que durant una època de la seva vida, més o menys llarga, es dediquen a l'esport d'una manera professional, són esportistes professionals i en aquell moment s'hi dediquen intensivament, treballen per tenir un màxim rendiment. I jo penso que també, això també us ho submeto de debat, però una mica de la meva experiència m'ha portat aquí, crec que és bo que algunes persones durant un període, possiblement lligat a aquest límit de mandats, es dediquin professionalment a la política. En aquest sentit, que ocupen un càrrec públic, doncs ho fan intensivament, s'hi dediquen i també desenvolupen una sèrie d'habilitats i s'hi formen, no? Potser algunes que venen de la seva formació pròpia, en aquest cas pensem en la filosofia, altres que poden venir de l'economia del dret, que són necessàries per prendre decisions. No? Per tant, jo diferenciaria aquest element, ser un professional de la política de ser un polític, que durant un moment de la seva vida es professionalitza en el sentit de prendre amb una certa intensitat allò que està fent, no? I per tant necessita un cert bagatge, una certa formació. Que, quan diem professional de la política, jo crec que la gent associa més aviat aquella persona que ho farà tota la vida, que potser entra en un partit, que ja és regidor quan és membre de la joventut d'un partit, que després passa a ser al Parlament o en un ajuntament o un càrrec de confiança, però que en molts casos no. Hi ha experiències bones en aquest sentit, però en general, possiblement, jo crec que no seria desitjable que fos el conjunt general de la gent que seguís un recorregut en el qual no veia res més que simplement estar en càrrecs o estar dintre d'un partit o en càrrecs de representació.
no? Perquè no tindria potser aquelles habilitats necessàries que li venen d'una formació diferent o d'una experiència diferent a partir de la seva professió. No? De una miqueta m'agradaria situar-me en aquest sentit, no, no en un extrem que diu no hi ha d'haver cap mena de professionalització, sinó jo crec que sí, realment has d'exercir un càrrec, hi ha d'haver una formació, una sèrie d'habilitats i dues ties de consultar durant un temps, però jo crec que possiblement la gent hauríem d'implicar-nos tots molt més i que això no fos simplement en mans de persones que només hauran fet això perquè potser tenen perspectives que estan molt lligades al dia a dia de la política i de la seva pròpia supervivència en aquest món i no pas doncs, amb la tasca de política en si mateix. No? Bé, no volia fer una reflexió més enllà del tema polític amb això, però sí, potser ara centrar-me en quines crec que són habilitats que pot proporcionar a la filosofia una persona que es dedicarà durant un temps d'una banda més intensament a la política o les persones en general que participaran durant al llarg de tota la nostra vida en assemblees, en ONGs o en altres maneres d'expressar doncs, el nostre compromís polític. No? Algunes idees, no simplement sense intentar anar, ja ho dic, la capacitat d'argumentar, crec que s'utilitzi o no, a vegades els polítics no utilitzen, és fonamental argumentar correctament, saber detectar les fal·làcies que fan servir altres polítics. No? Capacitat de negociació, doncs, per què és rellevant també? Per saber també identificar el punt de partida de la negociació, els principis de cada polític. No? Per anar més enllà de slògans o consignes, si veiem els cartells que hi ha, doncs, bueno, ara hi ha modes, no? Doncs ara podem o guanyem o no sé, lluitarem, bueno, doncs hi ha una certa manca a vegades d'innovació, però també sobretot amb els discursos mateixos, no? Per anar més enllà de slògans donades per algun membre d'un partit o d'un moviment en general. No? Un altre element que jo crec que és fonamental és aquesta idea de que ara volem replantejar els fonaments de la democràcia, doncs un discurs polític és, de filosofia política és fonamental. No? Hem de trencar les regles del joc. Quan jo vaig estar al Parlament, vam, per exemple, es va entrar el que s'anomena una iniciativa legislativa popular, que abans no havia estat present, abans no podia entrar mai al Parlament ningú que parlar amb el... Doncs des de faristol ningú que no fos un parlamentari. Doncs s'ha obert, doncs, recollida de signatures, doncs es va obrir la possibilitat que algú entrés al Parlament a defensar una iniciativa que no vingués necessàriament dels partits. N'hi ha 10.000 que podien plantejar, tampoc era l'objectiu d'avui parlar d'això, però crec que si pensem en l'habilitat de les persones que tenen un bagatge filosòfic és fonamental per fer aquest replantejament. No? Temes de teoria de la decisió. Les decisions que has de prendre necessàriament són aplicacions directes d'un programa o d'un eslògan, per tant és fonamental tenir en compte que la política no només la fas tu, sinó el teu grup de persones que creieu en certes ideologies, sinó són decisions complexes que tenen a veure també amb els elements que juguen altres persones que pensen diferent que nosaltres. No? Elements sobretot també, per exemple, de com escriure i de pensar oralment el que pensem. Són elements importants que també aprenem a filosofia. No? Temes de filosofia del dret, en concret la gent que està al Parlament, doncs, coherència de les lleis, potser el que és més important, quan s'ha de fer una llei i quan no s'ha de fer, perquè simplement no és un tema de cobrir un espai, sinó d'actuar. Una miqueta la reflexió sobre el tema de l'acció. Certs elements de lideratge polític, també en quin sentit, un sentit estratègic. La dimensió del temps és molt important, hi ha una reacció molt immediata a fets que passen, però és diferent si ets capaç de tenir un bagatge estratègic, que si no, simplement fa servir tàctiques per reaccionar davant el que han fet altres partits o altres col·lectius. No?